Bones tardes. Bones tardes. Bones tardes. Bones tardes. Amb una gran cortesia vos vinc a explicar com. Bones tardes a tothom, amb salut i alegria. Allà, en aquella cadira tan endomassada i tan fina, pareixeré el majordom. Oh, que bé! Déu meu, Déu meu! Pareix que pareixeré el majordom. Si no em ve cap a fer-me la competència, ni el jutge de l'audiència estarà tan regalat. Jo vaig massa confiada. M'apareix que no vaig bé. Representa aquest paper dins Cal Rei i no ho sé si seré ben arribada. Però vaig ben mudada, ben planxada i ben neta. Posaria una passeta que avui seré convidada. I sé cert que serà que el rei en afinar-me, ja n'estaré ben regalada. Ara me pens que l'he finat, que se'm ve com un lleó. No me convendràs per olor, que no fos cas que hagués equivocat, que pensant que era exaltat no m'ablanís l'escarpó. Me convendràs per olor, dins l'entrada retirada. Encara que sigui vella, alguna feina em pot donar. Si voleu deixar-me entrar... Si voleu passar, podeu passar. No hi ha cap inconvenient. Però, si no sou docent, tal volta el coneixereu. I vos que us heu figurat? Que jo sóc qualsevol cosa. Jo mai he fet nosa per les parts que no he estat. I què us heu pensat? Per què vos aneu tan mudat? I duix la roba tan neta. Jo en tinc una caixeta i un cofre ben estivat. I no sóc autoritat perquè no ha anat bé. I si aquest favor no m'ho fet, sé cert que vos el pagaré. Revera sense creu, demaneu el que voldreu, que tot d'una vos ho daré. Si voleu passar, passar. I no m'enredeu, que ja fris. Otro. Bona tarda, senyor rei. Jo vinc a fer-li visita. M'he posat a la vida per conversar un poc amb ell. Digueu que voleu rebent i fora està entretengut. Encara no m'he sabut i ja m'engegau. O no sabeu qui sóc? Jo he escrit en el palau i a totes les oficines. Calleu, infame traïdora, majordom, d'aquí trila! Feien el favor de venir-nos per avall. Home! Majordom, per vos ho faig,
per no rompre-li el respecte. A fer d'home no em toc pesta, si no, li romparies nas. Vaja, no parleu així, que ell és persona real. I jo, persona formal. I si m'empipa, aniré a donar part de serenal, perquè això és un criminal, un cara de renegat. Jo havia vingut tota mudada, pensant donar-li una alegria, i m'ha fet una picardia que no me la tenia que fer. Però me rescabalaré el primer fill que veuré de més casa meva tia. Ja me valdrà per vegada el rei anar a visitar. En lloc d'anar-me de dinar, m'ha donat una maltractada. Vaig tota mudada, ben planxada, i això val ulls per mirar. I no sap, vostra majestat, que aquella veïnada que ha venguda, que ni tan sols s'ha asseguda, fins ara l'ha murmurat. Ai, d'ella desgraciada. Gran treball va patir. Més pronta fent-la venir a davant la dignitat. I si es va que ha faltat, d'aquí la sentirà enfermada a tancar-li a la presó. Que no ha pietat. Si falta la dignitat, per ell no hi ha perdó. No saps el rei que m'ha dit. I que te vengué de cercar, perquè crec que te vol tancar, perquè no l'has obeït. I ara digueu-li que m'haurà de dispensar, que no hi vaig ni vull anar-hi, en què m'hagi de donar 1.000 duros cada pic. I ho faré tal com he dit, que hagi de rebentar. I no sap, vostra majestat, que aquella veïnada que ha venguda, ella ha desapareguda, i el lloc no puc trobar. Lo millor serà deixar-la anar, hagi fet el que hagi volgut. Me denota aquesta alegria i aquell goig interior que ha anat un rei senyor molt immersa sobre ella. Una estrella ben que dia l'aniré pront a cercar perquè li darà més pic i de cop iré a per jo tan pront em pugui trobar. Per la mota en ardent en què estic tot abraçat, jo sé que el rei Cristo és nat, fill de Déu omnipotent. El cercaré apressurat, fins encens li oferiré, i en tal do confessaré la seva divinitat. Estic home transportat de contentós i alegria. Veig clarament que el Messies, rei dels judios, és nat. Ador, en terra postrat, aquell gran rei celestial que és omnipotent per igual. Tot d'una me posa en camí, per mi raó per dir. De Borguat, vostres majestats, cregui'm que estic molt content d'en aquesta estació present haver-los aquí trobats. Digueu-me si els ha guiat l'estrella que em guia a mi, perquè si això fos així, que el mateix cel veurem, dispon mos acompanyem tot lo restant del camí. L'estrella de què ha parlat vaig veure jo a l'Orient i per anar a son seguiment he sortit determinat. Tem per cert anunciat amb el seu gran resplendor el naixement del Senyor, rei d'infinita grandesa, i el cerc en tota prestesa per triomfar-li l'honor. Lo que m'acaben de dir, també una estrella he observat. I això m'ha obligat a prendre aquest tan llarg camí i no me puc més detenir. Vaig de pressa a adorar-lo. I per encontrar-lo, dos tots junts, clar que érem. Aquesta estrella seguirem i de segur l'encontrarem. Per part meva, i ben que bé, quinen tots tres plegats, si així estem determinats.
Jo dic el mateix també. Resolgueu el que han de fer després d'haver-lo trobat. Aquest gran rei resignat humildament adorem, i aquest doncs li oferirem. Anem-hi, do. Molt ben pensat. Digueu-me, han reparat que l'estrella hem perdut? Ella ha desaparegut en pront aquí han entrat. Tal volta d'aquesta ciutat has anat al rei celestial. Aquesta és la capital. Quasi no es pot dubtar. Ell ho volem demanar, no mos pot anar mal. Si heu molt ben arribats, si quelcom se'ls ofereix. Aquí som, doncs m'apareix que sou un gran potentat. I digueu-me, si ja esteu allotjats, ja tenen casa parada, aquí trobaran posada, encara que sigueu estrangers, i vostres mercès molt més, perquè el seu port ja m'agrada. No necessitam, senyor, de cap allotjament, ja que hem volgut solament a cercar redentor. Si me'l vol fer el favor de dir-nos on has anat el fill de Déu humanat, això solament bones. També ho satisfarem i serà molt ben pagat. Senyor, jo soc de parer que los hauran enganat per fer-los quedar burlats, perquè no hi ha res de bo. I digueu-me, com pot ser haver-hi tan gran naixement i tot el poble i la gent no n'estigui enterat? Jo no sé qui pugui haver estat que hagi tingut tal pensament. Que mos hagin enganat no ho podem consentir, perquè no mos pot mentir el que aquí mos han caminat. Aunque mos vegin plegats, són de distintes nacions i hem vist els seus visions que del regnat han tingut i a rendir-li han vengut obsequis i adoracions. Tots donen per acertat, fundat a les profecies, que ha de venir un Messies, i jo no hi poso dificultat. Però, si fos arribat el temps de tanta alegria, tot Serenal ja sabria una tal gran novetat, i per tot Serenal se diria. Nosaltres pensam al revés del que vostè ha pensat. És ben cert que Crist torna. Això sabem, i no més. Però si no el volgués, allà on hem d'anar per poder-lo encontrar, això solament voldríem i nosaltres pres partiríem per anar-lo a adorar. Encontrar el fill de Déu, jo no ho sé. Parlar amb el rei puc fer. Tal volta ell ho sabrà. I tot el que em respondrà els ho diré senzillament, perquè així més fàcilment carregats d'això puguin trobar el seu camí. Senyor, aquí són arribats 3 homes molt importants, nobles, rics i de gran feudal, i sobretot molt sabuts, perquè una estona que els he tingut i en franquesa m'han parlat, perquè havent-los preguntat el que venien a cercar, han dit que anaven a adorar el rei de reis que és nat. Majordó, i què serà, el que m'acabes de dir? Ves pront a fer-los venir. Veurem això com pot ser. Jo estaré molt mal a pla, fins que amb ells hauré parlat i sabré qui el t'ha enviat a cercar-lo per aquí, que això m'interessa a mi per conservar el meu regnat. Com va? I per ell que estan enfadats? Que hi ha cap novetat? Que el poble se vulgui alçar. El poble no serà res, mentre no li falti el pa.
la seva conducta és noble. I què és el que hi ha de nou? Tu ja no rius com solies. Home, i que el Messies és nat, tu el trobes poc? Vaja, que tu sempre te creus totes les coses estranyes. I mentides, i patranyes. Per veritat, les te vols. Ara, m'acaben de dir que se passegen 3 perduts. Digueu, 3 homes sabuts que jo els he tabuts aquí. I un instant que els he tractat parlant-me del seu destí, van demostrar molt clarament que són homes il·lustrats. Ells saben per les estrelles, el sol, la lluna i la terra, que tindrem fam, pesta i guerra, i veurem gran meravella. Diuen una estrella singular fins aquí els va guiar a cercar el rei verdader. No posis dubte, Toni, que els són homes de ciència i de gran experiència per anar seguint tot el món. I ara, de riquesa i cabdals, parell que vaig proveir. I a part de ser molt rics, són persones reials. I el rei? I què li has dit? Ara n'acabes de sortir, I què tal? No m'ho pot dir. que està molt mal sofrit. Molt malament m'anirà, idò. L'assumpte per qui venia. I no deixar per un altre dia, perquè avui no t'escoltarà. Tant i tant salt les mans que quasi feies la mare. Jo no recordo cap vegada haver-lo vist tan enfadat. I aquests 3 savis que et dic m'envia a fer-los venir. Crec que les vol sentir. No sé què serà aquest pic. Amb el rei que hem de parlar és el seu quart de tonto. I si no s'incomoda los envia a demanar. Crec que les vol preguntar del modo que s'han campat o també si han descansat dels treballs del seu camí. I així, vostès li podran dir tot el que els ha passat. Nobles senyors, Déu vos guard. Què és aquesta novedat que vostès donen part? Sens dubte alguna guard, aquesta bona ocasió, tindré la satisfacció de saber vostès qui són, el que cerquen per al món i la seva pretensió. Els 3 són reis coronats, que de molt lluny són volguts per un sant ímpetu moguts que el cel mos ha inspirat. El cos tenim inflamat d'un amor pur i sagrat. I si la vostra majestat, del gust, de servir nanès, de dir-nos on és el meu gran rei Messies nat. La notícia que me dona me fa estar molt admirat, perquè no m'han arribat pous que tal cosa pregoni. Digueu-me, idò, i perdoni, si han vist alguna senyal d'aquesta persona real que emprenda els ha obligat un camí tan dilatat en temps tan fred i tan mal. Nosaltres hem reparat que aparegué a l'Orient una estrella resplendent i de suma utilitat. Tal és la seva bondat que no fluït bo que no dona, perquè els seus raigs són de tal bellesa i primor que amb el seu gran resplendor il·lumina tot el món. No pots dubte hi haurà hagut la singular meravella d'aparèixer tal estrella, cosa que jo no he sabut, i que això els ha mogut a emprendre tan llarg camí. Però, i la gent, voleu dir que un gran rei s'hi ha anat? Aquí hi pot dificultat, i no ho puc consentir.
ja pot estar descansat de que és nat el gran rei, promès per la santa llei, perquè el cel així ho ha declarat. Això, doncs, m'ha obligat a venir-lo aquí a cercar, per poder-li presentar aquests místics i amb els sentiments més vius als seus peus, honorat. Notícies no m'has portat del nat Messies promès, perquè és cert, no sé on és. Però m'aniré a congregar ara, a l'instant i al moment, la junta més eminent de los doctors de la llei, per saber d'aquest gran rei el lloc del seu naixement. Si me fa aquesta mercè, li estarem molt agraïts. El seu noble i gran desig no tardarà en complir-se. Vagin-hi d'or a descansar, que estaran fatigats. Aquí seran allotjats. El meu palau en donarà. Cerques doctors de la llei, digue-los que jo los mano, a veure si em donaran notícies d'aquest gran rei. Jo sí que la conortaré, li dono com volei. Cara de Llucifer, si no prens a parlar bé, el teu cap t'estallaré. El consell li vaig a cercar, perquè li posi... Els doctors de la llei, he dit! Bon perill per tots dos. Hombre, yo la veo, ¿no? ¿Verdad? Yo, después de tantos años que eran per aquí. Lo conec, què és? I aquest també. Com anem? Molta gent, oh. Molta gent nova. Sabeu que hi ha eleccions? Sí. D'acord? Pareix que sí, no t'han deixat res, eh? No. Autoridad. T'han de portar bé. T'han de portar bé. Va bé. I vaig simular-ho perquè vols donar de fora. Un poc més vells que antes. Porter. Ara de menester cap feina. Hombre, i com que no, per més, t'ho dic. Ara és un moment de bo. Volem. I el mal, que no. No ho conec, però... Conversa. Vol dir, jo com penjo major. Mira. Natasha, és un plan. Natasha. Ai, ben guap. Torna a començar. Espera. Puja. Allà hi som, et tu que no. Mira. Tu ves,
d'una que m'haurà avisat, senyor. Tot d'una. Aquí som vengut. Amb la major prontitud per servir sa majestat. És precís que esverineu a on naixerà el senyor, el Messies Redentor, i li vam a contestar. Ho mirem. Que ha volgut el rei? Que li diguem en breu dies on naixerà el Messies promès per la Santa Llei. Sos cosa ben iguala i ja ho sap tota la gent. Digue-li ara el moment que durim l'escriptura sagrada. Que saps on hem de mirar? De beneït, en aquest llibre, Vagi doncs, et deixaré. Veuràs que no ho trobaràs. no m'hagués interpretat, ara encara ja ho tenim. Però serà cap profecia de tot això que has mirat. I qui t'ha ensenyat a dir-me aquesta mentida? D'això no n'has de fer crida. Mano t'ho diré. No saps mirar un paper. No saps escriure gent bé. I jo que penso sencer, mira si les coses de llibre. Déu, si mos fes escriure, no, que dir també. Val que posem una excusa si pel cas pregunta res. Quina excusa hem de posar? Que ara no te pots saturar, perquè hem d'anar a disputar damunt el nostre ser. I demà no mos apleguen 50 cants de brega i mos vengui a cabussar. Ai, i com hem de sortir d'aquesta profecia? El profeta Jeremies mos ho sabrà discutir. Cerquem que ha d'estar aquí. M'apareix que ja l'he trobat. Saps quin ensenyar per saber la profecia? Que no vols que si ho sabria ja t'ho hauria dit. Mira de fer el que et dic i trobaran una senya de l'escriptura del banya de cosa que ara és pastor. Diu. La Junta que ha convidat per veure si sabria el rei Cristo neixeria d'acord? D'acord. Han declarat. Sí, serà... Tindrà que ser a la ciutat de Belém. la Judea. Perquè l'escriptura ha sigut molt clarament. Com veig, costa expressament del sant profeta Miquel. Vostès que han reparat per algunes coses. De les sagrades escritures que el temps sigui arribat. Ai de mi, si Crist tornat, que serà del meu imperi, el meu regne en cautiveri, molt pront haurà de volar i hauré d'anar a parar amb una trista misèria. La profecia aquesta, si vol, bé la pot llegir, que el temps comença així. Tu, Belén! Hem d'ajudar! Haurà de ser el diu ben clar. Del rei Crist al naixement. I sé ben cert que no ment.
Però, quan serà això? No podem adivinar-ho, ni el temps crític, ni el moment. Aquesta explicació a mi em satisfà poc. Vostès me diuen el lloc i se deixen el millor. Vegem si s'aclararà més aquesta profecia, fixant lloc i dia en què el Messies vendrà. Tot! Caldrem junta de dos i moren. Què poden? Sí. Ara sí. Bono! I tu que estàs gens enterat del motiu per què Perquè som homes sabuts i de molta intel·ligència. diràs de poca intel·ligència i així endevinaràs. Sí que t'endivinaré si et pego una bufetada a mala fossa de son raro que te valgui per vegades de vi no els cantaré. Tanmateix descobriré tota la teva pillada. Una cosa que tots dos han guanyat, que tots dos l'han disfrutat i tan sol no m'has donat res. Calla! Digue'm què és. Però com m'he de dir? Si sempre m'ho fas callar. Calla, dic, deixa'm anar i no vulguis saber res. Forçat ho he de callar, però el geni que tinc, aquest gep t'he de donar. Calla, dic, deixa'm fer. Ja te diré qualque cosa que no doni a fer nada. Però ja vull el que em toca. Calla, dic, ja te diré. Que te pot tocar un doble, gran desitjos de mi altre. I què? Una senyora! Que no te'n records que eres idiota, que jo tot sol vaig fer. Quan Judes morigué i m'has dat samarrota. Calla, dic. Ja saps qui som. Gat del pet de Fulterà. Que saps quan te n'he de donar? Dintre de molt! Apura't, te tocaré poc més quan te greu. El que importa és cobrar. No me venguis en raons. Vols que juguem a conions i te sap fer aquestes coses? Que no vols que les teves closes no m'acaben dins els calçons. El que importa són les pinyons. Què dius? Avaldo! D'aquells no n'he menester. I no vols? Per un altre ho guardaràs. I no vols, no cobraràs. A no ser amb botifarrons. Si m'envia a donar molts, tampoc no faré cas, que no sé què hi ha un camió. Tu de mi no et queixaràs. Ni tindràs res mai que dir. Anem-ne de per aquí i ja anirem a aclarir en el fons de son llinàs. Jo soc tan doctor com tu, i tu m'has despreciat. I el nen no s'ha esclavat perquè no estava segur. Avui, per mort de tu, el rei m'ha despreciat i per ventura m'hagués dat un passador d'un duro i m'hagués tret un bon apuro. I tu, que estàs gens apurat, perquè no tinc cap doble. Ja ho diràs, n'has de m'estar. I tu que me'n donaràs? No, però et cercaràs per a més el camí del carrer. I tu que saps qui n'ha perdut? Ja no ho sé, però n'hi ha. L'altre dia em vaig trobar ben a prop d'una panera. Pam! Ja que una friolera com això no hi vull anar. Ell sap que està de gras, ell sap que dins la carrera. I tu saps què? Un tronera! Pal de dret, que
oferiré. I vam tenim els comptes i durant tot el que temps. Se fe, te'n recordaran. I si em tornes a dir, et nas, t'esclavaré. Vols que el deixem anar? Vols que m'on anem? Escolta, vol que te pegui. Vinga, bona. Jo no vull pegar. Jo tampoc. Vols que el deixem anar? Vols que m'on anem? No. No peixes aquest home. La consulta dels doctors m'ha deixat molt mal a ple. Ells tracten d'enganar-me amb un llenguatge dubtós, del qual sabré venjar-me. Pot dir aquests senyors que poden entrar en bola. El rei s'enfada i s'amansa, perquè està carregat de por. Per mi que tota aquesta dansa no li durà res de bo. Venc de part de Monsenyor el rei i els envia a dir que si gusten de venir el tindrà per un gran honor. Molt desitjós d'encontrar la pàtria d'aquest nou rei, per als doctors de la llei he pogut esbrinar que segons la seva gent i el test de profecies ha de venir el Messies a un poble de l'Orient que se diu Betlem de Judà, província dels meus estats. Bona manera de descansar, ningú me molestarà. Per dins mon regne seran tractats com a senyors, en respectes i honors tots els vassalls els rebran. A Betlem de la ciutat, si tenen gust aniran, i allà ja preguntaran per el Messies recient nat. Tot d'una que l'hauran trobat, notícies m'han de donar, perquè a l'instant pugui anar a prestar-li obediència, i amb la major reverència també el vull jo donar. Han de donar el permís, nostre camí seguirem. I ja, quan tornarem, de tot li donarem avís. Si volen tropes i guies, entenc i les nedaré. Res d'això és per trobar el Messies. Facin idò al seu camí, i quan l'hagin encontrat, el Messies recient nat, tornin a passar per aquí. Ja no li va bé. Fer venir de consell, veurem ell que em dirà, o si me consolarà, que jo estic que no em puc sofrir, estic a punt de morir de pena i de sentiment. Si es ve d'aquest naixement, me tinc que desesperar, i no seria d'estranyar que faci un tro i que rebent. No, ara ja ens cas consell. Ha de fer-hi enredors. Un bon prit per tot.
Consell està a la porta. On volen fer entrar. Que pas, men si em donarà notícia bona o mala. Hola, vinga, passau. A dir tot el que hi ha. Vinga. No li remei. I digue vostra majestat que és el que vol d'un cervell. Vull que me diguis rebent, Jesucrist omnipotent, a quin lloc se'l pot trobar, perquè el vull anar a adorar jo i la cort que me sent. Se n'aguardi un moment, que pront el distingiré. Senyor meu, m'he regirat. Quasi res contrari meu. I cada neix de Déu, segons diu un àngel seu en el llibre ordenat, i li prentat seu estat, i la seva majestat per sempre s'haurà acabat dins un determini breu. I tu, ets deixeble meu, i me dones tant notícies. Sí, senyor, tenc aquest vici. No li has de saber greu. Dispongui d'un criat seu que jo me'n vaig a l'ofici. Senyor, no es faci malici. Tal volta s'arreglarà. Jo aniré a repassar un papers que vaig trobar escrits en llengua hebrea a dins una ximenea d'allà a les mines d'Orà. I no puc interpretar una paraula que té el nom com a moneda. Ja una paraula fea, com la garota que ell fa. Faràs el favor de callar, que ni t'hi han demanat. Els amics que m'han cridat i li poden demanar. Estimó distingirà, més prompte que aviat, estarà en el meu costat i el faré delegat de mon imperi regnat de tot comandarà. Oh, jo no vull sentir parlar una paraula així. Són jo que vull discutir i me toca fer raó. I som el consell major que hi ha en tota la Judea. Amb allò com a moneda t'hi veuré embarrancat. És un fet pronosticat que ningú pot distingir. Només jo, i no ho vull dir, fins que no te n'hagis anat. T'has equivocat, i per res que no em veuré. Si no em vols, no ho diré. Aquí quedaré arrelat. Encara no m'ho trobat i direu el que s'ha de fer. Jo li diré. No me moc, no que tu saps, jo també ho sé. No vols que te feriré, geperut, cara de rana, amb estat mal forjat. Ningú t'havia demanat i has hagut de venir. I tu que saps de discutir i no estàs examinant. A poc, estimat. Tenc el títol de soldat i llavors d'enginyer, de notari, de barber i de metge retirat. I doncs que t'havies pensat que estudis ja no tenies. 27 anys i un dia a Brasil i som estat. I doncs que t'havies pensat. Encara no ha remei per donar contestació. Majordom, feis el favor d'embolicar un bastó i pegar-te'l tots arreu. Fins i tant distingireu on més serà el senyor. Diu-me, ja me n'aniré. Ja no ho sé. Tots estem enredats i no ho poden distingir. Si molt vol deixar fugir, senyora, fins aquí baix mirarem dins un calaix i per venir ho trobarem. I demà ja tornarem, com per avui no hi ha cas. Com que jo aquí no hi vull tornar, ni vull quedar convidat. Per lo que m'ho han donat, no podem afluixar. Que bé, ells ho has de quedar. Digues-ho molt veureu. Preniu s'escala, acabem! Senyores i senyors, si vos agrada la funció, guardareu atenció i la veureu acabar.
Roada tocarà una música molt fina i nosaltres, en sa vecina, sortirem a passejar. I tindrem el punt de donar pels Reis una quantitat, a ningú li serà negat. Tothom hi podrà posar, els regidors i els rectors, rics, pobres i menestrals. Cada qual dels seus cabdals posarà el que voldrà, que tot s'agrairà, tant si és dura com passeta o com cèntim de passeta, i no té més, no pot donar. Bé, com veig, aquestes estrofetes fa estona que se van escriure, però no es posa de riure que nosaltres demanem pessetes. Qui vulgui elaborar són bitllets d'euro que volen. I nosaltres ho agrairem amb un gran papà. Començant. La civil l'he fet venir, o no veia que em dirà, o si me consolarà que jo estic que no em puc sofrir. Estic a punt de morir, de pena i de sentiment. Si es ve d'aquest naixement, me tenc que desesperar i no seria d'estranyar que faci un tro i que rebent. El rei, si el rei de reis és nat, tindrà Herodes gran pesat, perquè ja es deu pensar que acabarà amb el seu estat. Ell està molt enfadat. Alguna cosa hi haurà. Jo no sé el que serà. Però tanta consulta no durà bona resulta. I si no, el temps ja ho dirà. No temis, sa majestat, que no quedarà tot sol. Aquí té un soldat al seu costat que és de sa senyora. Senyor, res li facin força de tot quan li facin moure. Qualcuna m'ho n'han de moure i qualcuna n'han de torça. Mira. Mira quin que et tenc. Jo la miraré. Digues que trobes que n'hem de fer. Que tots dos estiguem bé i no d'anar quedallar la gent. Jesús, que estic de content. Ui! Per què tinc que s'escriure? No! Canvi que te'n deixaré no fos cosa que no tornis enteniment. No n'hi ha deixat gent. Van dir, te l'has acabat. I no me n'has deixat de gens. I ja no és com altre temps, amistats desacabades. Però aquesta persona tu no m'havies de fer. Part en el rei donaré, que el canvi que me n'has d'ara. De tot això jo me'n regalo. Tant si vas com si no hi vas, te dic, no vols anar. Bon, dic, tot t'ha d'anar bé. Calla, et dic, que em pegaré. El mestre que faré, llavors ja correrà. Jo sols home per tu, ara ja t'ho dic pegat. Però és que no m'has dat que encara no m'has de portar. I que us aqueu lío! Quina vaca del món, no? Cada qual del seu lloc. Vaig aquí el que heu de fer. Si no, que vos divertiré, ja ho veig amb aquest garot. Vinga, tu, vine, vaig a dir, tira molt. I tu igual, vaig a dir, preu. Quina m'agrada.
Encara no s'ha calmat. Calmat! Amb aquest bus jo, Carmen, com més consulten. Tinc assumptes d'importància. I amb el rei he de parlar. Espera un moment. Ara no hi pots anar, ni tens que res de ganància. I si vols esperar, espera. Que ara vaig per una dona que diuen que la més bona per endevinar un secret. I si vols esperar, espera. La Sibil·la. Això va mal. La cosa és de gravetat. I per mi, el rei s'ha pensat que jo no li som lleial. Què demostra es fer venir tanta de gent per consultar? Quan jo tot sol li puc dir a la reina com està. I té raó, i s'esposa a dir-li la veritat. En el ric, en el noble, en el potentat, quan la virtut li fa nosa. I tant mateix li diré, mal de ment m'ha got la vida, perquè ha de ser perseguida, la veritat, quan és un bé. Calla, que ets la Sibil·la que ve. Sibil·la, siau prudent. Malament ho sapigueu. En el rei mai li digueu que et cerca un gran naixement. Digueu-li, jo què sé, que hi haurà la guerra d'Ucraïna, que pujarà la benzina, que en Putin en el final se retirarà, o que el cel s'embocarà, però que les seves terres, el rei no entra. Passau en banc, té el xou donat. Tota plena de temor, obeïm son manament. Som venuda promptament. Què vol de mi, gran senyor? Vull que amb tota claredat i sense ocultar-me res, diguis en què consisteix el que està profetitzat. Perquè ningú tinguis temor com a rei i emperador, la meva espasa buida. Per no morir, jo el creuré. I sense passar torment, el plaçaré alegrement i en el meu tron estaré.
Tanta l'oscuritat, cap tristor tindré, perquè ben il·luminat el meu palau tindré. Si mars i fonts tot ha de cremar, a mi gran torment m'adona, ja puc tirar la corona que el Cèsar me va donar. Contra mi, emperador, m'haurà semblat traïció de venir a judicar, el meu furor provarà. Trist de mi, què faré? Per cert, cridat no seré, ma corona se perdrà i mon regnat s'acabarà.
Si he de patir eternament en l'infern cruelment per sempre condemnat, més valdria no fos nat. Que ha anat a nit, un Jesús rei infinit, mon cetre i corona han caigut i estic del tot perdut. Aquesta endevinadora s'explica molt malament. Senyor, ella li és traïdora. La faci callar bé. Si un poc més concorre, faré un escarrament. Jo, vassall de Herodes som, i n'estic com un lleó. Senyor rei, no temi no, que governi tot el món. Fer venir meu secretari i prendrem resolucions. Jo crec que tantes raons m'han de ser molt al contrari. Jo no entenc aquest embull, però t'han de consultar, a la fi resultarà que el nostre rei farà ull. Sí que arribes d'hora, ara anaves a cercar-te. Ja podeu dormir, ben a ple. Els perills s'han fet en fora. Si ho he de dir francament, això durà mal la fi. Tot aquest frit i bullit acabarà molt malament. Veuràs com el calmaré. Jo ja sé que rei qui són. Si jo no res estranyaré, si canvia l'altre món, al vell d'entre, que t'ha de menester. Déu guard vossa majestat. I com ha passat aquesta nit? Malament, secretari. Jo estic molt trist i desconsolat. I quina la causa serà? No me preguntis a mi coses que han de succeir, pitjors qui no les veurà.
que hi ha notícies secretes d'una altra conspiració. A tu et toca saber-ho, que tens ordres molt estretes. Senyor, tot el seu estat li està molt obedient, submís, lleal i content de servir sa majestat. Ahir foren els seus dies, que tots els vassalls honoraren, i ja mai se celebraren amb més festes i alegries. Tantes demostracions que el poble li ha donat. Està molt ben declarat que no vol revolucions i no llegeixen les històries ni en tenen coneixement d'altre rei tan amatent aquests tres homes de gran memòria. Com possible serà? Una altra conspiració. No hi ha que tenir temor, que el poble l'obeirà. Jo molt satisfet estic de la seva obediència. Hi ha un rei de tanta clemència, i qui no hi serà agraït? Digues, que ha vengut correu. Aquí tenc alguns oficis, però parlen de notícies que res de mal donen peu. I no has sentit parlar de que has anat al Messies i a mi, a dins pocs dies, d'estrona m'han de llevar. No sé què fer-li per tot qual li han dit. Per mi no és més que un ardit, i jo el sabré descobrir. Com és possible, senyor, que hi hagi cap imprudent que derroti aquest intent de tan gran emperador? I tantes tropes com té, no li serviran de res. Jo crec. Està ben entès. Que ells moriran primer. Sabràs que jo he consultat tots els doctors de la llei, la Sibil·la i el Consell, i donen tots que Crist és nat, que el seu regnat s'establerà de llevant fins a ponent i que prontament tot el món conquerirà. I saps per mi que és de clan haver de mantenir guerra per la mà i per la terra amb un carpejat del sang. Senyor, sé tot el que passa dins el món. I puc jurar que tot el seu regnat ha estat com si fos d'oli una bassa. Descorreu que has vengut de Betlem, què és el que diuen? D'aquest poble sols escriuen que tenen pau i salut. Fins i tot diuen que en el poble de Serenal el coronavirus n'hi ha vengut. Entren al rei aviat i digue-li que són de fora. On el rei? Jo no entraré. Vol estar per una visita? El rei de mi necessita. Si no hi vas tu, jo hi aniré. Esperau un moment. La mà va alborotada. El rei aquesta vegada, si no cau, hi farà en van. Senyor meu. Herodes, perquè té tropa, pareix que no em vol escoltar. Ell per mi no deu pensar en general com se troba. Senyor meu, Herodes de mi no em fa festa, ho veig. Aitor, i si no em contesta, jo renuncio de majordom. Senyor meu! Què és el que vol? Sempre m'ha de molestar. Són visites, pot tancar i deixa'm-ho fer tot sol. El capità general ha de fora estar entretengut i per lo que he conegut, les coses van molt mal.
Digue-li que entri el moment. Veurem ben quines noves du. No tingui por de ningú. Tot el poble està content. Les coses van mal, molt mal. La Sibil·la i el doctor ja l'han posat furiós. I ara ve el general, amb aquest original, que no crec que el posi gojós. Hi podeu entrar. Però, si duis mal de nou, així com el rei se troba, no sé com vos anirà, dic que hi podeu entrar. Senyor meu, ja no poden dormir. Ja fan renou per la plaça i es poblen tota una massa. Diu que no el vol servir i proclama un altre rei que li darà pau i festes, pa i carn i bones vestes, tot bromes per una llei. És precís prendre medides fortes que siguin severes per llevar loques quimeres que los reis han espargides. Perquè si no se corona del nou rei tan desitjada, del cap li serà volada si en el mal remei no dona. Si el rei Messies és nat, ara és fàcil de trobar. Més tard s'amagarà i no respon del seu estat. S'espasa que me va dar quan me nombrà general, a sa batalla campal el Messies guanyarà. Però abans m'apareix que hi ha un altre remei. Senyor meu, jo li aconsell, perquè la causa ho mereix. Què t'apareix, secretari? Ja hi puc anar confiat amb un poble que està alçat a favor del meu contrari. Quin és el remei que hi ha per jo mantenir la pau? Digueu, general, digueu, que el moment s'aplicarà. Tot d'una maneria, fora contemplacions, degollar tots els minyons de 3 anys fins un dia. Estén el decret, segons diu el general. Però senyor, quin mal li han fet a aquest niner? Escriu que molt t'importa en què m'hagi de costar per neutral o conservar la sang de tot aquest poble. Però senyor... Emperò, hagis acabat. Recorda't que som el rei i per mi no hi ha més llei que la meva voluntat. Estàs preparat? Per evitar un gran mal. Oh, grandíssim animal! I fugir del captiveri? Sortolà de Canterbury. Dic, en el meu general. Ara te fas de dogal. Man, i vull que complit sia. Sí, saps que s'aprendran. La camina. Que dins tot el meu estat, cara de renegat. Mateu els nins que hauran anat de 3 anys fins al dia. Això és el que t'agradaria. Sense tenir compassió. Ni bon ni molt, tens raó. En el llanto de ses mares. Per tu. 7 o 8 cinglades. Ni en els plors dels pares. Mal li caiguessin ses barres. Ja ho van i és precís fer-ho. Vet aquí. El gai de llavor. La vostra fidelitat, general que vau mostrada, vos serà recompensada si salvau el meu estat. Aquí un decret teniu. Pronta, feu-lo executar. Que dins l'hem d'ajudar cap infant hi quedi viu. Si necessiteu res, veniu, que aquí hi ha l'emperador. El que importa és valor, i fora compassió, ni pobre ni senyoriu. Vaja de pressa, partiu i empreniu vostra campanya, que si amb això teniu manya, aconsellem encendiu. Ja hi pot estar descansat, que faré el que podré. Si me nombre conseller, se previna i tot mataré. Si me nombre conseller. Vaja, si vaig entrar, perquè aquest combat no respecta el cordat, ni sastre, ni sabater. Moriran així com ve, per bé que estigui amagat. I el primer que mataré serà el que ha anat primer de sa real majestat. I això que t'ha retgirat, vau son jo per Dios i fer, cap infant viu deixaré, per bé que estigui amagat.
la pàtria està afligida per algun conqueridor, els seus fills mostren valor. Per ella donen la vida. Soldats, siau valerosos, i no temeu en el Messies. Vos promet que en breu dies tornarem victoriosos. De Llorella sempre vives, corones ne portareu. Cridau tots amb alta veu. Viva el rei! Viva! Viva el rei! Viva! Del palau han sortit jo i el meu general, i d'un honor formal quedar de l'emperador. Senyor caporal, escoltau-la o molt vos interessa. Matàs nins de pressa i fora compassió. Siau soldats de valor i deixau la covardia, cercant de nit i de dia per tot el cap enredor, sense deixar cap racó, per bé que estigui amagat, que segons diuen és nat el Messies Redentor. Si no podeu trobar en tota aquesta ciutat, recorreu el cap i el prat fins a arribar a Llucmajor. Si feis l'obligació, farem complir la festa. O pel contrari la testa, o tots vos farà volar. No me faceu enfadar, no me faceu tornar a dir. Si no, vos faré morir en el port de Calvià, i vos faré enterrar a la vall de Santanyí, i vos faré consumir a l'estret de Gibraltar. Heu sentit l'ordre que ha dat l'ajudant del general? Ell ha parlat molt formal. Per lo mateix, cada qual faci l'obligació. Que no hi ha remei millor. Un se'n va per Llucmajor, els altres per Santanyí, dos o tres per Marratxí i tot a Rebusaró. Tant si és pobre com senyor, no en volen cap per llavor, anque estiguin balsamats, en veure infant i l'udrà, o que l'hagin escurçat, tot d'una matarró. Allà anem en gran valor! Allà anem en gran valor! Vaja, parlem francament, no t'apareix molt prudent aquest decret que han donat? Si el Messies que esperam és quasi conqueridor, francament li dic, senyor, que l'exèrcit necessitam. I més dic, si el poder seu està apoyat pel cel, el rei pot ser més cruel. En va és anar contra Déu. I perquè això és contrari a tota classe de dret, jo renunci i sotmet el càrrec de secretari. Tu que t'has oblidat que som el teu senyor, un rei, un emperador. És tan desgraciat. Tu sabràs el que és faltar a la dignitat real. Si passes aquest portal, el teu cap faré rodar. Així trates el teu rei. Això és la teva prudència. Si he faltat a la llei, imploro la seva clemència. Clemència? Sí, la tindran d'un vassall tan orgullós. Quan els cots i els voltors la llengua et devoraran. On són els soldats que venguin? Bon rei, pietat, per favor! En pas serà el teu clador, que el degolling o que el pengin! Bon rei, pietat, per favor!
Jo venc de complir l'ordre que m'ha dat. Entre jo i els meus soldats, a tots els han degollat. De 3 anys fins a baix d'edat. Del més gran al més petit. Però jo venc molt atordit. La consciència me remordeix i el mal hora l'he servit. Per tu que venia a cercar el Messies en contra. Perdó li vull demanar. I a tu t'abandonaré. Per infame, per cruel, per inhumà. Aquest altre estrafaldari contra mi s'ha sublevat. Ell consell m'havia donat i ara se giren el contrari. Reposi, vostra majestat, que jo sempre el defensaré. I si importa moriré en el més cruel combat. No em vull moure per aquí! Tu amb mi has de venir, fermant amb aquest hogar! Vaja, faig molt favor de fugir. Jo tinc escample de dins i l'altre el guard rancor. I si embolica un tió, ballarem els mateixins. Altre cop m'han estorat aquestes 2 milanes. Jo tenc per mi que duien banyes, però no m'he retirat. Res puc carregar contra mon rei, senyor. Ànim, emperador, hem de vèncer o morir. Sí, hem de vèncer o morir. Però morir és el més cert. Ja veig l'infern obert que vol fer festa de mi. Veig un poble tot alçat a favor d'aquest nou rei. I a mi, com un trasto vell, me tenen despreciat. Ai de mi, desgraciat! Com trobo de grans torments, des que he declarat la mort de tant d'innocents. La sang se'n surta del cel, contra mi crida venjança. Ja he perduda l'esperança. Tenc els torments més cruels. La corona em cau del cap, el cetre em fuig de les mans i de ràbia dins meus instants moriré desesperat. Oh, malàgia no fos nat per tan cruelment morir. Vaig a l'infern a patir per tota una eternitat. Estic rabiós, desesperat. Per gran traïdor, bàrbar, cruel i terrible, contra Déu és impossible que puguem defensar-lo. Rei del cel, castigueu-lo amb el torment més terrible. A vegades tot s'enrabia perquè el bon Jesús ja és nat. Jo sempre m'ho he pensat que el dimoni el saturia.
caigut en misèria i som vengut a presentar els que heu vist actuar en aquesta comèdia. La veïnada que ha quedat escalivada, la Nuri. El rei, en David i en Jaume. Tot vengut de l'Orient, el Juanmi, en Toni i en Sebastià fent de reis. Marcial, Gaspar i Benjamí. Què vols fer del secretari? Antoni! I per la consell del rei tenim en Caltor de la Llei, en Joan i Antoni. Els consells, en Jaume i en Fernando. I la família, na Sandra. Paraules per primer tropa, i molta. Els soldats i soldades d'aquest regiment amics són na Mireia, en Biel, na Carla, na Virginia, na Marlene i na Maria, na Mariona, en Nicolet, na Àngel i en Bruno. I tothom són els ordres d'en Biel, na Marina i en Servidor. No seria possible sense l'equip de so, de vestuari i de maquillatge. En na Catina, na Nuri, na Marina i en Coco. I per acabar, ens cal presentar el rei despietat i director. Nerodes, cruel i terrible. En Nadal! Jo també vull fer 4 agraïments. Agrair, sobretot, en el públic. Gràcies a tot el poble. Perquè una funció de teatre pot ser molt bona, però sense el públic no es veu per res. Gràcies per venir tots. També vull agrair al pare Eugeni, que ens ha donat moltes facilitats per poder assajar aquí, per poder assajar a la capella. No hem tingut mai un no, tot ha estat facilitat. I com no, també agrair els conventis a les germanes de la Caritat, que ens han obert, ens han tancat, ens han deixat les claus del menjar després, tard, a qualsevol hora, i sempre estan disponibles. Gràcies a l'Ajuntament, que també els ha hagut de molestar, i només hem trobat un sí i un sí. Gràcies. Podem agrair també
Aquí anava a dir ara. Bé, tots aquests actors que veig aquí, que han perdut molt de temps, han vengut, han tornat, han acabat tard, bé, d'un 3 mesos d'anar i venir, i sobretot vull agrair en aquests 2 nous que hem tingut, que han hagut que han tingut que substituir a 2 persones molt importants que avui fem el seu homenatge. L'homenatge, com sabeu, el fem en Sebastià Vallespí i en Joan Ferrer. Ells han hagut de substituir aquestes 2 persones que feien un paparasso, i per cert, un dels que l'han substituït me va dir: Nadal, no sé si podré arribar, perquè el llistó que han deixat és massa amunt i no sé si podrem arribar. Hi han arribat, perquè s'han esforçat molt i hi han arribat. Aquesta obra, jo era petit, aquí a Serenal devia tenir 10, 11 o 12 anys, i ja la feien en el Florida Park. Els que sou més antics, no recordareu del Florida Park. Aquesta és la plaça de Taronja, la plaça Reina Maria Cristina, aquí on hi havia la guarderia Petitó. Allà jo me'n record que de ben petit ja la vaig veure. Llavors, fa uns 40 i pico d'anys, mos van cridar a nosaltres d'escut tots junts perquè els donàssim una mà en escut s'ajuda per ajudar-los. I els més vells eren en Joan Tous, que també se'n va anar, me'l va deixar, i en Sebastià Vallespí eren els més veteranos. I ells ens van ensenyar a nosaltres a fer aquesta obra. I l'han seguida fet cada X anys. I enguany podíem fer aquest homenatge en Joan Ferrer i en Sebastià Vallespí. Gràcies per tot. Gràcies. I esperant de 15 anys tornem a tornar a fer, en Arim Vermós. Moltes gràcies a tots. Gràcies.